Aquest palau de finals del gòtic amb traces renaixentistes acull des de l'any 1887 l'escola bressol en funcionament més antiga de Barcelona i d'Europa. Unas señoras seglares, muy propio de aquí de Barcelona, tuvieron la gran intuición de poder atender a familias muy necesitadas de aquella época que tenían a sus niños en una situación bastante precaria. L'edifici manté l'estructura original del palau. Se'n conserven intactes la portalada d'accés, l'escala principal, els llums i les finestres. També el pati, els sostres de fusta i una part del mobiliari. L'interior, però, s'ha hagut de modificar per adaptar-se a les necessitats de l'escola bressol. Interiormente, las clases había como unas escalinatas, porque los niños estaban aquí hasta más mayores. Esas escalinatas se han suprimido, ¿no? Los suelos, hay algunos suelos que ahora son de parquet. Ha habido varias adaptaciones. La última mejora que se ha hecho ha sido la cocina, pero son todo elementos interiores. Lo que es en sí la estructura, esta se ha mantenido tal cual. I ara està realment adaptat a una guarderia. A més de ser la més antiga de la ciutat, amb 125 anys d'història, la llar d'infants bressol del Nen Jesús és també la de més capacitat. En total pot atendre 102 infants, una escola molt arrelada al barri de la Ribera.